Quin so més curiós el del trombó. A veure, a mi m'agradaria saber una cosa, perquè veiem el trombó i diem trombó, però hi ha trombó de pistons i hi ha trombó de vares, no? Que és el típic aquell de... En el fons és aquesta mateixa bomba Sí. que es mou. El que passa que aquí hi ha abans un element que són els pistons, però en essència és el mateix instrument, passa que mecànicament funciona diferent, no? I en el fons això, també tècnicament, podria ser una trompeta baixa. I també hi ha trompetes de vares. És a dir, que en el fons... Hi ha trompeta de vara? També. Això no ho coneixia. De fet, el trombó és un augmentatiu en italià, trombone. Sí, sí. Tromba és trompeta en italià. Trombone és com si diguéssim un trompetot. Per tant, un trombó és una trompeta grossa. Coi. Això és el que ens diu la llengua. L'italià és l'idioma de la música. És a dir, el funcionament seria exactament el mateix, per dir alguna cosa. És a dir, el trombó té 7 posicions a la vara Sí, i aquí tens 7 combinacions. Ostres. Al final en surt una més, però que repetitiva, no? En el fons és que l'aire ha d'anar allargant, ha d'anar passant per diferents tubs. I aquí, quan apreteu aquí, passa per aquí. És a dir, i el trombó de vares és anatècnicament el mateix. Molt bé, Jo quan era petit volia tocar el trombó de vares. D'entrada? D'entrada. Però tu després en parlem. Vas començar amb la trompeta. Vaig començar la trompeta perquè no m'arribava el braç a l'última posició. Vale. L'última posició seria aquí. Vale. I aleshores, clar, tenia 8 anys, no m'arribava, m'arribava a la tercera. Era físicament impossible. Llavors em van donar un instrument amb pistons que era una trompeta. Molt bé. I per això he tocat tants anys de trompeta. Molt bé. Aquesta peça que has tocat Sí. té alguna cosa a veure amb el lloc on estem. A veure, Sí. per cert, un lloc idíl·lic, no? Com es diu la peça? És una peça que es diu Montgròs. Montgròs. És aquesta muntanya. És on estem situats, que la tenim aquí davant, bueno, al darrere mateix, no? Sí. I el lloc on som, estem aquí a La casa d'una cosina meva, a Canyelles. Canyelles, que per cert ens han tractat, que ens han tret cafès i ens han tractat com poques vegades ens han tractat. Gràcies. Cafès i magdalenetes i tot, I magdalenes i xocolata i tot, molt bé, que això és important, perquè després que em fas la xerradeta la fas amb moltes més ganes. I per poder bufar també ajuda. amb moltes més ganes. Escolta'm una cosa, bueno, a veure, jo m'agradaria enfilar una miqueta de zero una cosa molt curiosa que sé de tu, allò que et comenten, no? I que em va fer molta gràcia, que és que d'alguna manera, qui t'introdueix a la música de manera indirecta o directa, diguem-li com vulguis, és ton pare. Per què? Us explicava contes en tu i en teu germà quan éreu petits, però amb un fons musical, oi? Que és així, que és així. I que després, per exemple, amb discs de jazz, amb música jazz, us inventava instruments, no? O sigui... Us donava instruments de joguina. De joguina, i vosaltres improvisàveu, o sigui, d'alguna manera us ensenyava la fórmula de lo que era la música i de lo que era el jazz i totes aquestes coses. Hosti, això és molt entranyable i molt maco, no? Sí, ens feia fer improvisar, no teníem ni idea, però ens feia respectar les formes, és a dir, que no podíem deixar de tocar quan volíem, havíem d'esperar que s'acabés la roda harmònica, no? El meu pare era periodista, però la seva debilitat era la música, no? Era periodista que escrivia molt sobre cultura i especialment sobre música. I ens va transmetre aquesta cosa que és un amor que un té cap a la música i el transmets, no? Jo ara tinc una neboda petitona i ho noto que al meu germà també li està passant això, ja sigui explicant-li contes musicals, ja sigui portant-lo als concerts del tiet, ja sigui posant-li discos, o fa una cosa que és molt graciosa, que li diu, Gaia, tria un CD, i la nena fa així, clac, i n'agafa un de l'estanteria, no? Bueno, és una manera... Hi ha una teoria, que és la de les intel·ligències múltiples, que és que els éssers humans tenim diferents tipus d'intel·ligències, una de les quals és la musical. I la musical aporta molt a les persones, no? Perquè és una cosa que tots posseïm i treballar-la o no ja depèn de l'ambient en què et cries i de l'educació musical que tinguis. Però tu creus que realment et ve d'aquí, no? Sí. O sigui, d'alguna manera? Jo crec que de sèrie jo ja tenia una certa intel·ligència musical, però que quan de tan petit t'ensenyen aquest camí ja no hi ha manera. És a dir, a mi, per exemple, com que el meu pare em posava música bona, jo, per exemple, només puc escoltar discos bons. Em poso nerviós si escolto música que no està ben produïda o que no està ben assajada. No puc. En el fons em va passar una gràcia i una desgràcia, perquè diguéssim que el nivell de perfecció també t'entra des de molt petit, no? És com l'orella, no? Segons quins sons et molesten ja molt.
Ja és per educació familiar. Sí, amb això hi ha una cosa que això expliquen que li feia el pare de Mozart, Leopold Mozart, que també era músic, abans d'anar a dormir tocava una corda dominant al piano i se'n anava. Llavors el petit Amadeus, que estava dormint, necessitava sentir la resolució de l'acord, s'havia de llevar i acabar l'acord. És a dir, que si un pare li va passar educació musical, però també li va passar una orella tan bona que el tio no podia sentir segons quines coses perquè les havia de resoldre. És a dir, que és curiós. Molt curiós. Quan entres realment a la música? Quan dius vull i per què? Bueno, has explicat una mica, o sigui que físicament era impossible el trombó de baix, però quan realment dius jo vull ser músic, jo em vull dedicar tota la vida a la música, de manera seriosa, per dir alguna cosa, no? Jo quan era petit ja volia ser músic, per intuïció. El meu pare va morir quan jo tenia 8 anys. Quan vaig començar a tocar el trombó, és a dir, a la trompeta, ell no em va veure mai tocar. Però jo en aquella època ja volia ser músic, perquè em fascinava no només la música, sinó el món de la música, el món de les orquestres, veure els cantants com pujaven a l'escenari, veure les llums, veure la màquina de fum, sentir els músics com parlaven, com feien broma, els cotxes que tenien. Els millors cotxes els tenien els músics d'aquella època. El cantant de l'Orquestra Meravella tenia un Opel Manta, quan arribes tots anaven amb... Te'n recordes? I tant. I el director tenia un 124 Sport. Te'n recordes d'això? Perquè m'impressionava. Jo pensava, aquests senyors... Ai, coi. Em fascinava tot el que era la música i el món de la música. El que passa que la meva mare també li va fer poc que em dediqués exclusivament a la música i molta altra gent em deia, estudia una carrera. Vaig estudiar comunicació audiovisual, però després al cap d'uns anys, ja quan tenia 20 i pico d'anys, vaig veure que jo el que havia de fer era ser músic i era una necessitat. Tot i que professionalment és una opció molt més perillosa. Home, clar, és més inestable, per dir alguna cosa, no? Inestable, i també vivim en un país en què l'estructura industrial, cultural, no existeix amb un fonament correcte. Vull dir, l'altre dia estava parlant amb el meu germà, que és advocat, dins de les activitats econòmiques, a Espanya, l'ofici de compositor no existeix. Ostres. Existeix el de torero, que és el que després, novillero, bandeador, no sé, tot està especificat, tots els I el de compositor no. I el de compositor no existeix. Com ofici de músic, a Espanya existeix mestre, director, instrumentista, cantant o altres. Fort, no? Sí, això ja ho explica tot. No em sorprèn. Estem a la banda de baix d'Europa, per dir alguna cosa. Sí, és diguéssim, l'estructura... Està més reconegut un artista de torero que un músic. Bueno, això és el que em va fer a mi no poder entrar a la música fins que jo vaig tindre plena consciència i dir, bueno, me la jugo per la música, no? I des d'aleshores ha sigut una... En anglès es diu un commitment, és com un... no sé com es diu en català això, és com una dedicació, una entrega total a la música, no? Per lo bo i per lo dolent. Home, ha de ser així, no? Ha de ser així, no hi ha altre camí. Les coses han de ser així. A més, ara que parlaves d'això de les orquestres, hi ha una cosa que em va sorprendre molt, que no sé, em va explicar algú, que, o sigui, un músic d'aquests d'una orquestra que va venir a ballar, a tocar, a fer ball i tal i qual, et va dir ja d'entrada, li va dir a ton pare, aquest nen serà músic. Sí, això. Em va sorprendre, dic, coi, això és... Sí, és providencial. Sí. Però que vagi a veure, dic, jo me'n recordo, Però te'n pots recordar d'això, fa molts anys, no? Sí, fa molt tant, però me'n recordo perquè... Devia ser petit, vull dir. Sí, tenia 6 anys, podeu ser. Jo mirava l'orquestra dels Montgrins, i hi havia els trombons de vares, jo els mirava de baix, perquè, clar, els instruments de metall, amb les llums, amb la... Clar, els tirs reflexionants, sí, és veritat. I llavors jo em vaig estar tot el concert mirant, i a l'acabar li va dir, perquè era un senyor de, no sé si de Torrella de Montgrí, li va dir, Molero, aquest noi teu serà músic. A veure, hauries d'anar a veure, la va encertar, no? Sí, doncs sí. Suposo que des de fora... Va veure la cara de passió, no? Jo des de fora també ho veig. A vegades vas a fer audicions, veus nens i dius, aquest no sé si serà músic, però... Té sensibilitat. Connecta d'una manera especial. Això és cert. Que a d'altres els hi pot agradar, però hi ha gent que, pam, s'acaba el món quan senten música, es para el món. És cert, és cert. Sí. Tirem endavant, perquè ens hem quedat molt a la part de la infància. El primer que fas és anar amb una copla. Sí. O sigui, ja directament ja vas a la copla. Quan tenia 10 anys. 10 anys? Sí. Però com es pot anar 10 anys amb una copla? Això és molt... Molt petit, no sé què feia, És molt petit. Home, devies... Algo feia. Però com algo feia? Segur que tocaves la trompeta, no? Sí, però malament, penso, Perquè així com un altre entrevistat que heu tingut, que és el David Miret, que ell quan tenia 10 anys ja tocava bé. Jo quan tenia 10 anys tocava malament. Vull dir que ell és més virtuós que jo. No, home, però si tocaves amb una copla t'haguessin dit que pleguessis. No, tocava més o menys bé, però vull dir que no era virtuós. Així com, per exemple, el cas del David, penso que és una persona que transpira musicalitat de manera innata. Jo, per mi ha sigut també, la tinc innata, però ha sigut un esforç
de molt d'estudi. Soc una persona que he treballat molt per la música, molt d'estudi. Estudio cada dia, encara un parell d'hores al dia ben bones. No, ha de ser així, De tècnica musical, De tècnica. Tècnica pura, és a dir, no hi ha cançons, no, tècnica. Tècnica. Anem avançant. Entres en una copla, entres en grups de ball. He vist que inclús, i això m'ha sorprès molt, havies estat amb la Catània de Vilafranca. Vaig ser fundador. Vas ser fundador de la Catània? Coi, això no ho sabia. Vaja. Sempre has estat molt lligat a la copla, no? Sí. El meu pare també hi estava molt lligat com a periodista. Havia escrit llibres sobre la Principal de la Bisbal, sobre Manel Cederra Puigferrer i el seu germà Josep. I és un món molt proper, és molt fàcil entrar-hi. I a Catalunya, així com a València, tenen més les bandes, posem, els catalans és molt fàcil entrar en una cobla. No? I a la meva vida hi ha format una part important, la cobla, sí, musical, sí. Les cobles. Dius, jo em vull dedicar a compondre, arriba un punt que dius, jo em vull arribar a compondre. A veure, aquí no, me'n vaig a Rotterdam, no? I estudio composició. A veure, explica'ns l'aventura de... I per què no vas fer-ho aquí? No vaig estudiar composició aquí perquè la carrera que jo volia fer no existia aquí, que era composició i arranjaments de jazz. Aquí existia composició de clàssic contemporani. I vaig fer una prova d'accés a Rotterdam, a un conservatori molt important, perquè la prova d'accés consistia en que el professor avaluava la teva obra i et comentava. Jo vaig anar-hi per provar sort i em van agafar, que és el més sorprenent, perquè agafaven a 3 persones de tot el món. Ostres! Jo estava convençut que a mi no m'agafaria i em van agafar. Selectiu... Total. Hosti. Érem 3 alumnes, vaig estar 3 anys, érem 3 alumnes a classe, 4 anys, 3 alumnes a classe. I allà em va canviar la vida, jo treballava de guionista a Televisió de Catalunya, vivia en aquella època a Vilafranca, tenia una vida muntada i va ser, crec, el primer gran sacrifici per la música va ser deixar-ho tot i amb quasi 30 anys tornar a compartir pis, tornar a no tenir un duro, tornar a anar a classes amb alumnes més jovenets, és a dir, va ser una manera de... una regressió en el temps fora d'època, perquè amb 30 anys no ets igual que quan en tens 20. El Yepes va començar molt gran, també. Perdona? El Narciso Yepes també va començar molt gran, això és molt relatiu. Sí. És quan la persona, doncs, d'alguna manera vol, no? Sí, exacte, és quan un té la necessitat. Té la necessitat més que voler, sí que és veritat. Sí. I et va anar bé? Em va anar bé. Et va anar bé? Vaig tindre un mestre que era molt dur, un compositor que es diu Paul Van Brugge, però un compositor de veritat, és a dir, encara avui, aquest matí estaves acabant una obra que he d'estrenar en breu i me'n recordava d'ell, no? Perquè el plantejament mental, l'estructura, em va ajudar moltíssim. Era una persona molt severa, però en aquest ofici, quan tens 20 minuts d'escriure de música per davant i no has escrit ni una nota i l'has d'entregar tal dia s'estrena, 20 minuts, per una orquestra de 50 músics, o tens unes estructures molt articulades o corres un perill, que és no acabar la feina. I això el meu mestre em feia molt pensar en la música. Jo, de fet, penso més la música que no pas l'escolto. Escolto poca música, però penso molt en música, l'imagino molt en el cap. I una vegada vaig sentir una... Perdona, una vegada vaig sentir una cosa d'Antoni Ros Marvà, que em va semblar que era un sobrat en aquell moment, però després l'he entès. Li van preguntar, vostè escolta molta música? I va dir, no, la llegeixo. Agafa partitures i les llegeix. I ara em passa a mi. Prefereixo a vegades fer-me al cap la meva pròpia interpretació de la música que escoltar un disc. Pot semblar sobrat, però és que és així. Em garanteixo una interpretació que m'agrada. Sí, és curiós això. És curiós. Vam entrevistar el Josep Soler, el compositor, i ens va explicar que ell composa en paper. És a dir... Sí, jo també. És curiós això, Sí, no hi ha altra manera. Has de tenir molt clar el cap, no? On te va cada nota, cada instrument, cada... No hi ha altra manera que escriure en paper. Però llavors jo em pregunto, des de la meva ignorància, clar, el sentiment, quan es fa en paper, es pot fer igual que quan interpretes? És a dir, si tu et poses al piano i teòricament parlem de les muses i de totes aquestes bestieses que no sé si existeixen o no, però que et ve la inspiració per dir alguna cosa, d'alguna manera hi ha com un sentiment allà. Quan ho fas en paper, no és molt estricte, molt matemàtic, molt això de ser així perquè harmònicament ha d'anar aquí, saps? Com ho veus, això? Jo aquesta pregunta me l'havia fet moltes vegades, fins que al final he trobat la meva resposta a aquesta qüestió, que te la fas tu i se la fa molta gent que pensa en això, que és a dir, la tècnica interferirà, m'aturarà la inspiració, m'aturarà el brot creatiu. Penso que al final tu tens una idea i gràcies a la tècnica la poleixes i arribes a la quinta essència.
Vale. Arribes a la quinta essència. Perquè partim de la base de que tu ja tens la melodia al cap, ja tens... L'únic que fas d'alguna manera és arreglar-ho, no?, d'alguna manera. Sí, no sé, jo no tinc la melodia al cap, però tinc un so al cap. Llavors passo moltes hores al piano i escrivint, i a veure, i això, i l'estructura, i la forma. Els compositors, a diferència dels instrumentistes, pensen molt amb la forma. És a dir, amb la forma. Començo aquí i acabo aquí. Clar. Els grans solistes de jazz pensen en forma quan toquen, però l'instrumentista que té un paper no pensa en la forma, perquè ja l'ha pensat algú altre, que és el compositor. Clar. I la forma t'ajuda molt, perquè si no amb aquella idea potser et duraria 10 segons. Esclar. I tu dius, doncs aquesta idea crec que la puc... Un gran mestre d'això era Eduard Toldrà. Eduard Toldrà era un expert de la forma, és a dir, agafava una idea que hagués pogut ser en poesia 2 versos i les tirava fins a la justa mesura, clac, i allà la deixava. Ostres, que bo. Però és un home que va sacrificar la seva carrera de compositor i violinista per la direcció, perquè es va consagrar a crear una orquestra a Barcelona, que era l'Orquestra Ciutat de Barcelona, i ell es va sacrificar, perquè la música, en gran part, sempre sacrifiques alguna cosa, perquè és tan ampli i demana tant. I és molt passional, i has d'estar molt a sobre, clar. Has d'estar molt... i és cada dia. No és una feina, la música, entenc, que té un horari, sinó que en qualsevol moment et pots despertar a les 3 de la nit perquè tens una idea musical i l'has de plasmar. Jo tinc un amic que tracta molt amb els músics, que és un tècnic de so, i em diu, el bon músic no és un ofici, és una actitud davant de la vida, i penso que és veritat. Penso que és veritat, és una actitud, és com et prens allò que és la música. Molt bé, m'agrada això. Sí, és bonic perquè penso que és veritat. És d'aquestes que t'apuntes. La música és una actitud. És una actitud, sí que ho és, Penso que ho és. Parlem de música. Sí. A veure, bueno, fa rato que en parlem de música, amb tu. Hosti, Esteve Molero, no t'he presentat, per favor. Bueno. És que no cal presentar, Trombó, i un músic parlant, Esteve Molero, un dels grans, no del Penedès, sinó de Catalunya i de molt més. Jo t'he seguit i t'he vist actuar amb formacions i amb coses i tal i qual. Menges de tot, és increïble, és a dir, la copla sí, però jo he vist una cosa increïble, que és allò dels sons d'anada i tornada, que era músiques cubanes, calentes i tot això, que dius, a veure, què passa aquí, on soc? Jo et vaig escoltar al Pau Casals i penses, on soc? Per què? Com una cobla, d'alguna manera, pot interpretar aquests temes. Bueno, sí que tenies percussions i coses, no? Però acoblats, que habitualment no hi són, no? O sigui, era com... Afegits, per dir alguna cosa. I després he vist Nino Rota, que dius, ostres, música italiana, de banda sonora de pel·lícula i tal i qual. El teu fort, per dir alguna cosa, el teu eix principal dintre del que és composició, arranjaments i tot, és la cobla. I després t'envoltes de tota una sèrie d'estils? És una pregunta. No, al contrari, per mi la cobla és un vehicle, perquè la faig servir perquè soc català, però jo el que tinc estructuralment a dintre és el jazz. El jazz és de tots els estils el que més et... Sí, és el meu llenguatge. És el llenguatge que jo soc músic de jazz. És el que estructura el meu pensament en quant a harmonia, en quant a forma, en quant a estructura, en quant a rítmica, el jazz i la música llatina, la música calenta, no? Aquesta és la meva estructura musical. I a partir d'aquí, clar, he fet de tot. Escric per cors, escric per sardanes, escric per grups de... He fet discos amb els Inadaptats, de Vilafranca. És que no sé, he fet de tot, perquè com que la música l'entenc com una cosa que està per sobre, independentment de la forma que agafi, és una qüestió purament d'estudi, de respecte i d'entrar. Com que aquest professor que em deia, pensa en la música. Diu, has de fer un clímax que vagi creixent. I em deia, pensa en el bolero de Ravel. I li vaig dir, sí, aniré a buscar la partitura. I em va dir, no t'he dit que miris la partitura, t'he dit que pensis. Un cop tens la música al cap, d'una manera o altra sortirà, és com aigua que ha de sortir per un lloc o altre. La forma tindrà una o una altra. No ho dic com per dir que sigui molt bo en això, Al contrari, ho dic perquè quan trobo que la música ha de vehicular, aleshores estudio el que em fa falta per arribar a treure-la. És a dir, això és una cosa que vaig aprendre molt a Holanda, que és que les eines les aprens quan les necessites, no abans. Aquí l'educació de la música és que t'ensenyen tot i llavors et diuen, escriu. No. El plantejament que jo tinc i que he après a Holanda és, tu escriu, quan et quedis clavat, ja necessitaràs eines i llavors vés a estudiar-les. Molt bé. És un altre funcionament. És un altre funcionament completament diferent. Sí.
Però també és més cerebral, no? Sí. Vull dir, és molt... No sé. No sé què és més cerebral, perquè al final, si tu et diuen aquestes són les normes del joc, juga, o et diuen juga, i mentre vas jugant vas buscant les normes, no sé què és més cerebral al final, Sí, sempre es pot mirar des dels dos costats. El que sí que és veritat és que hi ha una part de creativitat i una part d'estructuració. Però això passa el mateix en totes les arts i en tota la creació. Si no hi ha una organització, és molt difícil, penso, arribar a acabar. No sé, si veiem els grans quadres, no veus la tècnica, però hi és. I sense la tècnica potser no hi haurien arribat, encara que sembli que no hi sigui. La gent diu, el Miró tenia molt bona tècnica. El Picasso no, el Picasso sabia molt el que es feia. Clar. Però així és el jazz, d'alguna manera. És curiós això, veus? Amb això m'has desmarcat. Sí, Sí. Però, com se t'acut de fer Nino Rota? És que era brutal. Hosti, m'ho vaig passar més bé. Estava allà assegut a la cadira i allò que penses, quan vas a un concert i tens ganes de que te'n facin més, és que t'ho passes bé. I hosti, anava sonant i Nino Rota, però pensaves, ostres, a més et situava, o sigui, el tipus de música que no té massa a veure per dir alguna cosa, perquè ja em diràs tu, la tenora i tot això, no sé. I en canvi tenia un aire de... Com se t'acut fer Nino Rota amb cobla? Se m'acut perquè jo la música mai la penso volent fer una cosa que quedi bé, sinó que penso si la música em demana fer alguna cosa. Jo treballo, m'agrada molt, jo em considero més arranjador que compositor. És a dir, que jo veig una música i veig... Queda una mica pedant, ho sé, però saps que Miquel Àngel deia, jo quan veig el tros de marbre ja veig l'escultura que hi ha dintre. Si en aquella escultura no hi ha si en aquell marbre no hi ha aquella escultura, no puc fer cap altra. He de fer aquella o no faig res. A mi em passa una mica això. És a dir, Nino Rota té una cosa que és Nino Rota 100%, que són les músiques de Fellini, que és aquell to agredolç. I la cobla té el so agredolç de la tenora. I va ser una combinació tímbrica. Vaig dir, si això és agredolç i això és agredolç, i si ho combinem, què passaria? O sigui, no vaig voler-me fer el llest, ni l'interessant, ni el modern. Jo vaig veure una cosa i vaig dir, això pot funcionar, vaig a provar-ho. Però és molt curiós. Sí, però en els sons, en la lògica dels sons, oi que dit així ho veus clar? I tant. En la lògica dels sons, un altre projecte que he fet recentment, que ha fracassat completament, que es diu Manuel de Falla i Catalunya. Coi. Ha fracassat per qüestions polítiques, Sí, perquè ara... No em sorprèn. No, perquè ara tot el que soni espanyol sembla que no sé què... I és una combinació tímbrica. Falla té una cosa que és visceral total. Manuel de Falla és el gran compositor espanyol. Té una cosa, és el del Sombrero Tres Picos, el de l'Amor Brujo, ho dic per als nostres espectadors. I la cobla és visceral 100%, és un so quasi de la terra. Per tant, Falla i cobla funcionen, i ho he fet. Semblen completament diferents. Sí, semblen positiu i negatiu, no? Perquè a més és una cosa molt andalusa, no? Sí, però la cobla també és un grup instrumental tradicional, i en el fons el que fa Falla és música tradicional, andalusa, però en el fons estem tots en un marc d'influència grega, llatina, sefardita, que aquí hi ha hagut molta presència de jueus i d'àrabs, a Andalusia també. En el fons, està molt més a prop d'això que de la música de Noruega. Home, evidentment. Que a mi també m'agrada molt la música de Noruega i que també tinc idea de fer coses, però serà per un altre cantó. Ara estàs molt posat en composició, no?, per això, d'alguna manera. Sí. Sí que te'n vas anar, em sembla que era a Anglaterra, per fer uns cursos de direcció i per fer la carrera de direcció, no? I per què? Vull dir, és que vols tocar tots els àmbits, o saps el que vull dir? De fet, això no és una pregunta d'aquestes que diguis sorprenen, perquè hi ha molta gent que té direcció, d'aquests grans, per dir, em sembla que el Rosmar Bau té, em sembla, és possible. Però que vull dir que, per què la direcció? Jo m'hi he trobat perquè de l'instrument, de la trompeta, no del trombó, de la trompeta, vaig passar a la composició. De la composició vaig tindre la necessitat de dirigir les meves pròpies obres i a partir d'aquí altres. I de la direcció un dia em vaig adonar que no estava respirant prou bé amb els músics i em vaig adonar que estava oblidant una cosa essencial en la música, que és la respiració. I vaig tornar a tocar. Llavors vaig tornar a tocar el trombó, en comptes de la trompeta, el trombó de pistons. És a dir que tot ha sigut no una voluntat d'acumular títols ni una voluntat de saber més, no, ha sigut una necessitat. És a dir, em surt bastanta feina de dirigir les meves pròpies obres i d'altres, per tant he de tindre recursos, dirigir és molt difícil. I t'ho explicava abans fora de càmera, que un cop em va dir, ostres, la teva música m'agrada molt, però dirigeixes fatal. I vaig pensar, ostres, poder és veritat, què puc fer?
doncs, estudiar-ho. I vaig estudiar amb una noia d'Agramunt, que vaig aprendre molt, Dolors Ricard, una bona músic i directora, i vaig fer cursos a Anglaterra amb Dennis Ham, que el primer dia estava així i la batuta tenia tanta por que la batuta em tremolava. I em deia la noia, la professora em deia, què et passa a la mà? I jo vaig dir, no, són els nervis, perquè la batuta feia així. No fa tant d'això, potser fa 6 o 7 anys. I dirigeixes ara en aquests moments? O sigui, tens alguna formació on te... Sí, mira, d'aquí... Aquesta mateixa setmana tinc 2 assajos complicats. Sí, dirigeixo molt. Sí, dirigit fa haver d'entrar molt en la partitura, sigui teva o d'una altra, i posar-te a les entranyes de la música. Dintre, no? Dintre totalment. Jo molts músics els dic, ostres, dirigiu però estudiant bé les partitures, no espantamosques, que això també n'hi ha que ho fan, que és posar-se allà, no, estudia i, uau, tot té una lògica, sobretot si estudies bona música. Creus que tot forma part d'un músic? Sí. O sigui, d'alguna manera, per si ara et dic o et demano en què et sents més a gust, en què et sents més a gust? Amb tot, en un moment determinat, en tot. Sí. Jo soc molt feliç amb l'instrument. L'instrument em dóna pau. Com a músic? Sí, com a persona. No, però com a músic, o sigui, la part de músic és la que... Tot, perquè són tan diferents les coses, són tan diferents i per sort n'ocupo de diferents, i una complementa l'altra. És el que et deia ara fa un moment, no? Jo amb els amics instrumentistes els dic, escriviu música, que t'ajudarà, i els que escriuen els dic, dirigiu, i els que dirigeixen i no toquen els dic, toqueu, és que tot... Ho veus que tot forma part d'un. Crec que enriqueix molt. Si no et trobes, jo m'he trobat amb directors que són pianistes, i llavors no et marquen mai les respiracions, i aleshores, entens? Només que s'adonessin per un moment que allà darrere hi ha una persona que fer aquella nota no es fer així, clinc, sinó que es fer... Seria diferent, entens? És com un cercle que, a més, no es para mai. Cada cop s'ha fet més gran. Clar. I cada cop l'exigència és més gran, no? També jo perquè sóc molt blanc i negre amb la música, és a dir, que cada cop la pilota es fa més gran i és més la perfecció, és com la... No sé si és la perfecció, però vas entrant en la... buscar, I cada cop busques més, no? Cada cop busques més, I entenc els professors meus, que em deien, quan siguis més gran ja ho veuràs, ja tornaràs, i ara veus la música i dius, la deixo. Ara em passa una cosa curiosa, que és que escric i ho deixo, i ho deixo anys abans no ho torno a agafar. Que faci cava, no? Sí, no 2 mesos, no, un parell d'anys. I després t'hi tornes a posar? Que és curiós. Però per veure el que has fet? Sí. Per veure si estava bé, si no estava bé, si té interès, si me'n portava massa per la passió, per l'emoció, si té sentit, si s'entén, si arriba. Donar-li un punt d'objectivitat, de no agafar-te tant a l'emoció. Està molt bé, això. Què fas ara en aquests moments? Mira, estic a punt de gravar un disc d'aquesta peça que he tocat, del Montgròs, que és de Manuel Rius, un compositor de música popular, que fem unes versions d'ell amb jazz, amb el grup Retrio. Estreno una obra molt gran, que m'han encarregat per estrenar a Andorra, un grup instrumental molt gran. Estic gravant un disc amb un professor meu, el meu primer professor d'harmonia, Jordi Torrents, gran guitarrista. Ens hem trobat... Ah, Jordi Torrents? Era del Quartet Tarragó? Pot ser. Sí, em sembla que sí. Pot ser. No ho sé, perquè he fet 1000 coses aquí. Sí. Només per dir-te que aquesta primavera gravo 4 discos. I tinc un malson de director. Tinc un malson que és que em desperto i arribo a la gravació i m'he equivocat de partitures. I he agafat les partitures d'un altre lloc. Aquest és el meu subconscient té por d'això. I més coses que ja... Això és bo, això, que treballem. Escolta una cosa, m'està dient el realitzador, deixem el programa, se'ns ha tirat el temps al damunt. Molt bé. No m'agradaria tallar res perquè tot ha sigut molt interessant. Si et sembla bé, avui passem de peça. Vale. Et sembla bé? Vale, moltes gràcies. Esteve, moltes gràcies. Vale, fins la propera. ra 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 ra